Aquí Jair Domínguez. Em rebo. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rosés. Em trobeu, compàs? Tu Neus Mugue. Tenim un codi vermell. Operació Puig Pardines en marxa. Repeteixo, operació... El búnquer. ...1920, pels camins de carro de Lublin, Polònia. Vaya panorama, nano. Què? Oh, bé, bé, bé. 1920, Polònia. Sí. Millor 1920 que 1940. També és veritat. Lublin, eh? No conec això. Jo és que per Polònia conec no... Conec Dublin, amb la D, però sí. Lublin no. No, no, no. Un seguici de nòmades sense pàtria ni casa fan camí amb els seus carros sense cap destinació concreta. Són gitanos d'ètnia romaní. El carruatge és la seva única llar. L'efecte de so del carro és l'efecte que repetirem més cops en aquesta història. No fa pinta que la cosa vagi d'aristòcrates avui, eh? No, però bueno, no té per què anar malament, no, tampoc. No, no, gens. Aquests nòmades s'han nascut en algun indret de Polònia, un país que recorren amunt i avall, pateixen fred i passen gana. Només de tant en tant s'instal·len en un poblet durant alguns dies, però només durant uns dies. La gent dels pobles tampoc els veu amb gaires bons ulls. És que és vida dura la del nòmada, eh? I la del nòmada polonès... El nòmada ja polonès... Tanto. Mala vida és. En un d'aquests carruatges hi viatja la nostra protagonista d'avui, una nena de mirada pura i brillant. Es diu Bronislava, però tots l'anomenen Papuixa. És que es diu nom polonès i ja sona música trista. Sí, no. La Papuixa té uns 10 anys, més o menys. No se sap exactament quan va néixer. Tampoc sabem qui és el seu pare. Ell va desaparèixer poc després que la Papuixa nasqués. És que de vegades... Potser millor així, eh? Sí, segons quin pare, no? Però fa molt mala pinta aquesta història, Peyu. Sí. Ho deixem aquí o què? T'imagines? Les preguntes, ja. No ens hi veiem en cor avui. No, és que hi ha una nena petita allà patint, gitanos romanesos, ai, polonesos... La mare de la Papuixa creu que la nena necessita un pare. Sembla que ha trobat l'home ideal, en Jan Uaix, un home fort i alt com un Sant Pau. Per primer cop a la vida, la Papuixa tindrà un pare. Bé, i què en sabem d'aquest home? Doncs sabem que en Jan és un alcohòlic i un maltractador. Bueno, podria haver sigut pitjor. Tu. No ho sé. Crec que no podia ser pitjor. No. En Jan és també un estricte defensor dels costums gitanos. En aquests costums, l'empoderament de la dona no hi té massa presència. A més, la societat gitana de l'època està totalment en contra de l'escolarització. No saben escriure ni en volen aprendre. Creuen en la saviesa popular. Pensen que tot el que cal saber s'ha de transmetre de paraula. La Papuixa no pensa el mateix que la resta. Ella es nega a ser analfabeta. Encara que li prohibeixin anar a l'escola, la nostra protagonista vol aprendre a llegir i escriure, costi el que costi. Sí, doncs ja em diràs com s'ho farà. La Papuixa té un pla. Cada vegada que els carruatges s'aturen en algun poblat, ella aprofita l'estada perquè els habitants del poble li facin classes d'amagat. Ella els ofereix gallines i conills i els veïns li ensenyen a llegir. També és una altra època, perquè ara t'apareix un nen de cop i volta amb una gallina sota el braç. M'ensenya a llegir, senyor? Ostres, primer sospito. Sí, sí, és raro, no? Aquest cardenal els calés. On té la càmera? Sí, sí. Quan arriben a un poblat prou gran, la Papuixa baixa del carro i s'afanya a buscar algú que li faci classes. Es planta en una casa, truca a la porta i diu... Hola, us regalo aquesta gallina si m'ensenyeu a llegir. Oh, carai. Doncs la gallina... Mira, encara faríem alguna cosa. La gent de la casa queda commoguda. Una gitaneta petita els ofereix el poc que té a canvi d'ensenyança. És molt maco, però d'on ha tret la gallina? L'ha agafat del carro? Ah, no, no. La Papuixa, abans de trucar a la porta de la casa, ha entrat al jardí i els hi ha robat la gallina a ells mateixos. Però què és aquesta nena tan emprenedora? Home. Ostres. Escolta. Molt bé, no? Tu li robes alguna cosa a algú i li vens quan ja era seu. Jo... Algunes operacions immobiliàries s'han fet així a l'estat espanyol. Jo... Sí, sí, efectivament. Efectivament, eh? La noia està oferint la gallina que els hi ha robat fa pocs minuts. Sí, sí, sí. Em sona aquesta gallina. Em sona, però bueno, no, és impossible que me l'hagi robat tu, o sigui que... El seu pla funciona tan bé que en pocs anys la Papuixa aprèn a llegir.
El millor de tot és que ni tan sols s'ha hagut de gastar els diners en comprar gallines. No, no. La petita també és capaç de fer els seus propis poemes. Li agrada escriure sobre molts temes. Sobre el fred, la gana, les pallisses que li fot el seu padrastre cada cop que l'enganxa llegint. Ai, ai. Tot és poesia optimista. Sí, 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 és preciós. És una nova modalitat. Poesia optimista. Ara que ja és una noieta de 16 anys, decideixen casar-la. A veure si el matrimoni la centra una mica i s'oblida de tants poemes i tantes ximpleries. El seu padrastre, en Jan, és qui li busca marit. La papuixa es casarà amb en Dionisi. Amb en Dioni. Dioni. I què en sent d'aquest pàjaro? Home, el coneixem bé. Sí, què vols dir? Sí, home. No ha sortit pas, eh? Eh? No ha sortit pas, eh? No, però he anat apuntant els noms i no m'ha sortit, no m'ha ve el ningú. El coneixem, vull dir, la família. Ah. El padrastre el coneix bé, sobretot. De fet, és el germà del padrastre. Hòstia, perfecte. Si tot queda a casa. En Dionisi és un músic de 24 anys més gran que ella. Perdó, 24 anys més gran que ella, no de 24 anys. Canvia la cosa, eh? Una mica. Una mica. El cervell m'ha fet... Ha dit, no pot ser possible. Sí. I ha ficat un de 24 anys. Ell en té 16 i ell en té 40. En Dionís és arpista. Arpista. Hòstia, és que ja anava malament la història, però és que ara... Arpista. Jo no conec ningú que sigui milionari. De tocar l'arpa? Arpista. No. Hòstia, aquell l'has vist. És arpista. Oh, que és arpista. Bueno, ah, clar, espero que hagi dit artista. No, no. Arpista. Arpista. Arpista, arpista de la pista. Ella i la ell i la papuixa viatgen per tot Polònia. Ell toca l'arpa i ella canta. D'aquesta manera es guanyen la vida. Encara prou. Mentre ell toca, ella canta tot allò que ha escrit. La gràcia és que ningú del clan gitano sap que allò que canta són els seus poemes escrits d'amagat. Amb tota aquesta estabilitat, en Dionisi creu que és un bon moment de tenir un fill. Ella, de només 18 anys, s'hi nega, però ell insisteix. Volem dir que la pallissa. Hem de tenir un fill. És la millor manera. És la millor manera. Ui. Fa venir unes ganes de tenir nens. La nostra protagonista ja té l'esquena endurida de tantes fuetades amb el cinturó. No la faran canviar d'opinió tan fàcilment. Ella no vol tenir fills. Jo quan en un guió veig que les acotacions musicals són música gitana tristota... De veritat que espero el millor. Com que la maternitat ni li va ni li ve, no aprofita el seu cos adult per tenir fills, sinó per poder llegir més. La nostra amiga ha crescut i s'ha fet una dona preciosa. Té un físic envejable. Ja fa temps que no li cal robar gallines perquè li facin classes de lectura. Què vols dir? La papuixa en cap cas es prostitueix, eh? Ah. Però sí que utilitza el seu cos per esbalair els homes i que aquests li regalin llibres. La nostra amiga escriu. Per més que els homes de la comunitat em peguin o m'escupin quan em veuen llegir o em trenquin i em cremin els llibres que guardo, jo no canviaré. Abans no entenia el que llegia, però ho feia igualment. Ara que n'he après, encara llegeixo més. Bé. És maco, eh? Molt. Està molt bé. Un bon dia, el 1933, Hitler arriba al poder. Home, un bon dia arriba al poder. Bueno, no sé si va ser massa bon dia. No, un dia. Sense el bon. No sé quina concepció tenia Hitler dels arpistes. Dels arpistes gitanos polonesos? Sí. De les tres coses que conformen aquesta persona? Sí. Zero. Arpista? Arpista. Lo de menys, potser. No, és que és arpista. Va. Hem de tenir en compte que la papuixa i la seva família són d'ètnia gitana i estan voltant per Polònia. L'escenari no és del tot adient. No, no, no. La papuixa i la seva gent estan en perill. Per sort, en són conscients. Saben que viure com a nòmades és massa arriscat, així que decideixen aparcar els carros i establir-se en algun poblat proper. El primer poble que visiten acaba de ser devastat per les tropes nazis. L'escenari és dantesc. No hi ha hagut cap mena de pietat i hi ha cossos de civils per tot arreu. Entre els edificis bombardejats apareix un nen que dona tombs pels carrers. Està sol, atordit i mig moribund. La papuixa, horroritzada en veure la situació del nano, s'hi acosta i l'abraça. Promet cuidar-lo i fer-li de mare per sempre més. Home, per fi una cosa maca.
maco, això. Una mica de llum entre tanta foscor. Mm-hmm. Doncs mira, ara que ha salvat el nano, agafa un rifle i a matar nazis, que això sempre agrada molt al públic. Sí, la Papuixa i el seu marit, que ara ja té el fill que tant desitjava, abandonen aquell lloc terrible. Amagar-se als pobles tampoc és bona idea. El millor serà amagar-se al bosc. Aquests són els anys en què Papuixa escriu els seus relats més importants. Els titula Llàgrimes sanguinolentes. Mm-hmm. Són un recull de versos on encara parla del fred i la gana. També parla sobre els nazis. És que si vols que una història tingui èxit, sí, tu hi cartes nazis pel mig. Ah, sí? I millora de cop, sempre, eh? Sempre hi ha nazis. Qualsevol cosa amb nazis, sí, sempre. Molt millor. El llibre aquest d'Antoni Cruanyes, hi ha nazis? Cartes nazis i millor. No me l'he acabat encara. Però no sé si surten nazis. Al final. Suposo que cap al final. Parla de l'avi. No sé si l'avi d'Antoni Cruanyes va matar nazis. No sé. M'encantaria. Home, seria molt maco. Però, noi, no ho sé, ja us ho explicaré. En la seva obra també reflexiona sobre la misèria, la guerra, la mort i la por. És ideal per fer dormir la canalla, aquest llibre, sí, trobo. Sí, és maco. O sigui, ja te'n llegiré una mica el llibre. Anem a... I el nen? Vaig a llegir el de la Papuixa, no, aquesta. No, sí, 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 sí. No, sí, no, sí, mama, sí, no, sí, no. Sí, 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 a llegir. A llegir, nen. A vegades la Papuixa també escriu sobre temes menys tètrics. Dedica alguns versos al seu fill adoptat, els boscos i els camins que li serveixen d'amagatall. Ah, sí. Però sí, és cert que un dels seus temes centrals continua sent la misèria humana. I així es passa tot el que dura la guerra, amagada als boscos, escrivint. Una guerra que, per fortuna, arriba al final i quan la guerra acaba, torna al nomadisme. Vinga, el carro. S'ha acabat això de viure al bosc. La comunitat gitana surt dels amagatalls i els seus membres es tornen a ajuntar. La Papuixa viatja amb ells. Un bon dia, en un d'aquests viatges, la nostra amiga coneix en Jerzy Fikowski, un exitós poeta polonès. Fikowski queda impressionat quan ella li explica que tot allò que canta ho ha après de manera autodidacta. Mm-hmm. Fikowski és conscient que els versos que ha escrit la Papuixa ni tenen una bona mètrica ni rimen, però desprenen una potència que el deixen embadalit. És que de vegades amb això ja n'hi ha prou, eh? És que a vegades hi ha massa tècnica. No hi ha... Ah, és igual. És menys tècnica. És maco o no? És maco o no? Ah, que parla des del cor. Ara! Sí, bueno, també no ho fem servir d'excuses, no, sempre. No. Hòstia, és que dur... parlo molt des del cor. Sí, ja, bueno, però almenys... Això no s'aguanta per enlloc, nano. O és que canta des del cor. Sí, però hauria d'afinar no. una mica, sí. també. El poeta polonès decideix que allò s'ha de publicar. Li demana permís i ella li dona desenes de poemes que ha escrit durant tots aquests anys. Poques setmanes després, els primers versos de Papuixa són publicats en una revista i són tot un èxit. Carai, molt bé. Un dels seus poemes diu... Aviam-la. Si ho faig des del cor. Jo canto com la meva mare passava penes. No tornaré als boscos negres, creieu-me, que mori si menteixo. On els gitanos acostumaven a caminar, maleïtsia. Els pobres gitanos van créixer allà. On vaig ser? No ho diré. Allà em vaig criar. Allà vaig néixer. En la meva vellesa he après a ser sensata. En català encara rima prou bé, eh? Bueno, jo t'ho compro, eh? A mi ja està m'ha costat de llegir, eh? Per la mètrica, vull dir que sí, era com... Sí, per la mètrica. La mètrica és el que t'ha fet dubtar, no? Sí, sí, ja, sí, ja, sí, ja, sí. Ja t'he vist, ja t'he vist aquí. El que ha aconseguit Papuixa és tan excepcional que fins i tot el govern polonès li reconeix. Oh, carai! El govern li proposa col·laborar en un programa de culturització infantil per nens i nenes d'ètnia gitana. Ostres, doncs deuen estar molt orgullosos d'ell, els del clan. Home, clar. Sí, doncs no, al contrari, Jair. Hòstia, no. Quan la comunitat gitana descobreix el seu èxit literari, entren en còlera. Creuen que els ha traït, que la nostra amiga acaba de violar les tradicions de la seva cultura. Ja hi som. Ya está escribiendo. ¿Qué hace? ¿Qué hace? ¿Dónde aprendió a leer? Ojo, eh? Tenir uns pares que no vulguin que escriguis? Bueno, ja te'n trobaria uns quants, eh? No només ha après a llegir i escriure d'amagat, sinó que, a més, ha revelat secrets del poble gitano. Els secrets gitanos han sigut plasmats en un llibre i això és un sacrilegi. Bueno, però els nens aniran a l'escola. És igual, això. La Papuixa és una traïdora. Les acusacions són greus. La poetessa haurà d'anar a judici. I no a un judici qualsevol, sinó a un judici gitano. Ai, un judici gitano, no t'hi vulguis trobar, eh? No. Perquè jo... encara que vagis amb en Cuevillas... Sí, malament. Ese no entra aquí, eh? No del clan. Judici gitano. Ah, no ens passarà a nosaltres, però no som gitanos. No, has de ser gitano per anar a un judici gitano. Sí, bueno, gitano. Sí, en principi sí. Sí? Si jo em barallo amb un si gitano... Si a tu t'ajutgen amb les lleis gitanes, si ets gitano. Només? Ja sí. Vale. Bueno, és possible que facin un judici, no t'ho diguin a tu, i vinguin a matar-te després.
es que por la ley gitana te vamos a cortar los cojones. I... Però això no passa ara ja, això ja no, això passava abans. Ja. Ella haurà d'assistir al... El què? Veroxero. Què és el Veroxero? És el màxim tribunal gitano. El Veroxero és el màxim tribunal? El Veroxero. És el màxim tribunal? El màxim tribunal romaní, on el gran cap de la comunitat decidirà el veredicte de la sentència. Hòstia, nano, van molt forts, eh? Fa por, això fa por. Convoquen el Veroxero, eh? El Veroxero. Se l'acusa de... impura, de traïdora del poble gitano. I el veredicte no es fa esperar. Culpable. Molt bé. No, no molt bé, no, perquè no sabem de què va això. Home. No sabem què vol dir culpable. La desterren per sempre més de la comunitat gitana. Malgrat que ella els suplica clemència, no hi ha res a fer. El Veroxero ha dictat sentència i és irrevocable. No pots anar després al Suprem amb això. No pots anar... No, no, perquè et diu, és que jo no puc fer res. Jo amb el Veroxero, no? Vostè ja no pot anar a les reunions. Desolada, la nostra amiga decideix demanar ajuda al sindicat d'escriptors polonès, però aquests l'ignoren, li diuen que no volen conflictes amb el poble gitano. Home, decisió intel·ligent, eh? També et diré que el sindicat d'escriptors polonesos, no sé, si has de demanar ajuda allà... Malament. No sembla un òrgan que tingui molt de poder. No. Molt de poder. La pobra papuixa se sent repudiada per tothom. Però li queden el poeta, en Fikovski. En Fikovski? En Fikovski tampoc li interessen els problemes personals de la nostra protagonista. Ell l'únic que vol és continuar publicant els seus poemes. Ella li suplica que deixi de publicar els escrits, però el poeta, collons tu, té molt material i tira milles. Home, a mi em vas donar aquests escrits, que sí. Ja els he passat a net, eh? Ja no em puc fer enrere. Això s'ha de publicar ja. Que a sobre no s'entenia res, tia. Que està amb aquest cuí de lletra que fas, em sembla que no hagis anat mai a l'escola. És que no hi ha anat mai. No hi ha anat mai. Si viu dins un carro. Si l'han ensenyat a llegir canvi de gallines. La papuixa se sent tan desesperada que fins i tot arriba a cremar els 300 poemes que encara guarda. Hòstia, nano. Però què? Eren poemes o bidons de gasoll? Què és això? Home, 300 poemes són molts poemes, sí, clar, eh? Home, ja havien si els tires de cop... Sí, també és veritat. Ah. Però ja és massa tard, el poble gitano li ha fet creu per sempre. Oblidada per tothom, papuixa cau en una profunda depressió. Va, que encara ho remuntarem, això. Que no ha sigut prou trista, encara, la biografia. Desterrada i deprimida, la papuixa és internada durant 8 mesos en un hospital psiquiàtric. Ara ho aixecarem. Va, que ho aixequem ara. Ara sí, eh? Viu els seus últims anys en l'ostracisme, trista i abandonada. La nostra amiga mor de fàstic als 76 anys. No ho hem aixecat al final, eh? Al final no s'ha aixecat, això. Vaja. Encara que sigui una mica tard, els reconeixements a la seva obra i a la seva figura acaben arribant. L'any 2000. Ostres, l'any 2000, home, una mica tard sí que han arribat, no poder? Des de l'any 2000, Alemanya i Polònia s'adonen de la dimensió de la primera poetessa gitana. Avui en dia es troben monuments en aquests països que li rendeixen tribut. El més famós, enmig d'Auschwitz, l'epicentre de l'horror tantes vegades la va inspirar a escriure. Papuixa, la primera poetessa gitana, que per cert, papuixa vol dir Nina. Home, un nom preciós i una història superalegre i maca. Sí, ha sigut una història maca d'explicar aquesta d'avui. Maca d'explicar, eh? Et dona... Bueno, encara és d'una altra manera el cap de setmana. Sí. La papuixa, guiteu-la. Papuixa! Bé. La gent... Aplaudiment espontani al búnquer. Tot fa punta, tot apunta que la deixarem entrar, aquesta senyora. Sí, jo pregunto per aquella cosa de la litúrgia del programa, eh? La papuixa és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Sí, unànime per la papuixa, un aplaudiment per ella que entra al búnquer. Bravo, papuixa, Neus Rossell, avui tenim gent molt animada aquí. Sí, tenim gent de Querol i de Call d'Atenes. I aquí tenim en Carles, que va anar de viatge a Islàndia. Home, Carles, molt maco Islàndia, no? Islàndia. Vam anar de viatge a Islàndia amb dos individus més que estan aquí. Uh-huh. I vam fer un trekking de 3 dies a un lloc que només es podia arribar amb barca. Deixen embarcar allà, et deixen allà penjat de la mà de Déu i et diuen, bueno, d'aquí 3 dies, a les 5 de la tarda et vinc a buscar en aquest fiord. Vale, vam anar els 3 dies plovent, temps maco d'Islàndia, i l'últim dia...
Vam dir, bueno, hem d'arribar a l'hora perquè si no ens quedem aquí penjats. Clar. I anàvem caminant, i aquest senyor d'aquí al meu costat que portava l'hora. Sí. Quina hora és? Les 2 de la tarda. Com que les 2 de la tarda? Encara ens quedava camí. Corre, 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 ai, ai, corre, ai, ai, corre, ai, ai. Corre. Bueno, suant com porc, sense parar per dinar ni res, amb un estrès. I quan estem arribant, 10 minuts que ens quedàvem, agafa i diu, escolta, que... saps què m'ha passat al rellotge? Que se m'ha posat l'hora de Nova York i en veritat són 2 hores menys. Hosti. I bueno, doncs vam estar patint com porcs perquè pensava que ens quedàvem allà i bueno. I veu arribar a les 3. Vam arribar a les 3, vam haver de plantar la tenda de campanya, esperar que vingués el barco perquè plovia. I vam estar amb la tenda de campanya allà. Bé. El tanto, rellotge traïdor, sí. Massa modern. Massa modern, se m'ha posat l'hora de Nova York. On te vas? On te vas? Estàs amb l'hora de Nova York. Encara l'hora de Call d'Atenes. Home, posa rellotge normal i corrent, un Casio de tota la vida, que només et diu l'hora d'on està el rellotge. Ja està, ja està. Quina hora vols saber? Doncs és aquesta. La teva, la que està. A mi què m'importa a Nova York, a quina hora estan? Déu-n'hi-do, nano. Bueno, millor 2 hores abans que 2 hores després. Sí, que és veritat. Vull dir que al final feliç. Sempre s'ha de veure la part positiva de les històries, papuixa, vinga. Doncs gent de Querol, de Call d'Atenes, i també ha vingut gent de Gandesa. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Gandesa. Carai, com hi van. Gandesa. Aquí tenim en Quico. En Quico. Hola, què tal? Quico de Gandesa, professor d'electrònica i telecomunicacions. Bueno. Sí. Que... Home, no, no li treguis importància, bueno, no sí. Li treguis importància perquè no és fàcil la cosa. No és collons, clar que no és fàcil. Hòstia. Electrònica i telecomunicacions. No sabria fer absolutament res. Jo tampoc. Però res. Cony, doncs mira, aquí en teniu moltes. Sí, tenim ja. Sí. Les hem pas fet nosaltres, això ho vam comprar-ho tot no, fet. No, això només s'havia d'endollar. Els tracteu bé, almenys, no? Els tècnics? Sí, sí se'ls ha de tractar bé sempre. Home, sí, hasta algun entrepà els hi donem a vegades. Ah, molt bé. Vinga, Gandesa és un municipi capital de la comarca de la Terra Alta que té el títol de molt leial, heroica i immortal ciutat. Home, carai, no està malament. Qui ho dona, això? Qui ho dona, això? Ah, no sé qui ho dona, qui ho dona, això? Això, hi havia a Catalunya 42 pobles amb aquesta i tots han patit un setge. Llavors Girona també ho té, crec. Sí. I tota ciutat que va patir un setge, en el cas de Gandesa, quan les Guerres Carlines, tenen aquest títol. Crec que es va fer una llei ara fa poc, uns anys, per treure una mica tot aquest sarau. Sí. On ara hi ha la Conselleria d'Interior, que abans era Agbar, a Barcelona, al Passeig Sant Joan, allà hi havia els 42 escuts d'aquestes ciutats. Carai. Això ho sabia abans, ara no. Crec que el Saura es va gastar una milionada traient-los. Carai, Quico, quanta informació. Hòstia, sí, tu. Hòstia, no, hem preguntat per cada bé. És que soc de Gandesa, home. No. Els del sud us matarem a tots. No? Ho sap tot, el tio. Sí. No, bé. Gandesa està situada a un altiplà de la part central de la comarca envoltada de muntanyes. La ciutat és un punt important pel que fa a les carreteres espanyoles, ja que en l'època dels romans s'hi creuaven les comunicacions entre Catalunya, Aragó i el País Valencià. Té 3.098 habitants i està a 363 metres d'altitud. I llunyot, és llunyot. Llunyot depèn d'on tu miris. Depèn, si estàs allà, llunyot està a Barcelona. Sí. Això és així. Si aneu, podeu anar a visitar l'església de Mare de Déu de l'Assumpció, el Centre d'Estudis de la Batalla d'Ebre o el Palau del Castellà. Els seus gegants són en Gori i la Fontcalda, que fan referència als patrons de Sant Gregori d'Hòstia i la Mare de Déu de la Fontcalda. Sant Gregori d'Hòstia ens agrada. Sí. M'agrada bastant, sí. Semblen tot renecs, no? Sant Gregori d'Hòstia, Mare de Déu de la Fontcalda. Hòstia, sí. Hòstia, nano, quina... Sant Mare de Déu de la Fontcalda. Tenen equip de futbol, el Club de Futbol Gandesa, però no he sabut trobar el seu himne. Tenen himne? No tenen himne. Vaja. Bé, si no l'han fet els últims anys, perquè jo he vist que a Barcelona ara. Ah, mira. El que sí que tenen, però, és la famosa cançó del Frente de Gandesa, de Joaquín Díaz, que fa referència a la batalla de Gandesa, que abans has parlat tu, Quico. Sí. Un enfrontament militar que va succeir a principis de l'abril del 1938 durant la Guerra Civil Espanyola. A veure si us sona. Aviam. Sabes mi paradero en
el Frente de Gandesa, primera línia de fuego. Jo no voldria ser-hi. Aquesta cançó n'han fet una versió els republicans i una els franquistes. Mira. Llavors, la lletra diu el mateix, però defensa girada uns o els altres. Ah, sí. I ara un grup de rock, fa uns anys no gaires, en van fer una de neutra. Per allò, la guerra va ser dolenta per tots. Jo escoltava d'Escalariac. Escalariac van fer una... També. Saps què són, aquesta gent? Sí, Escalariac. Bé. Van venir a Sant Hipòlit. Ah, d'acord, si venen a Sant Hipòlit ja està, escolta. A la festa major van venir un any. A Gandesa celebra la festa de l'hereu i la pubilla, però també hi ha l'hereuet i la pubilleta. Ah. Escoltem l'hereuet escollit l'any 2019. Vinga. Bona nit, gandesans i gandesanes. Aquest any m'ho he passat molt bé en els meus companys. He anat de festa en festa. Carai. I les que més he xalat ha sigut la festa de les dones i la festa del vi. Visca el pa, visca el vi i visca Gandesa. Ah, ui, menys mal. Ja li veieu, eh? Visca el pa, visca el vi. Hòstia. I visca Gandesa. És, sona estrany, és que t'has deixat la festa del vi, que és el novembre cada any. Sí, sí, però clar. I quan s'acaba la Gandesa fan la festa dels vins, de la guia dels vins de Catalunya. Uh-huh. I llavors empalmes un cap de setmana amb aigua. Però entens que la gent que no estem acostumats a sentir un nen de 5 o 6 sí. anys dir on m'ho he passat més bé a la festa de les dones i del vi... I després diguem, visca el pa, visca el vi. És que, bueno, és que dona la casualitat que vaig ser el pregoner aquest any. Ah, mira. I estava allà quan el nen aquest... Hòstia, però que et facin alcalde, Joan Francesc. No, no. Hòstia, no. Ho sap tot, sí. Ho sap tot del poble. Però... No. Heu de saber que Gandesa es va fer viral gràcies a un vídeo on apareix un noi amb inquietuds, un jove amb ganes d'innovar. Sí. Això va ser un dijous de setembre de l'any passat, al vespre, durant la festa major de Gandesa. El noi, que està sopant en una taula on hi ha amics seus, anuncia que ell mateix, mirant a càmera, anuncia ell mateix que farà una cosa que no farà mai més en la seva puta vida, diu. Ah, sí? Sí, sí. Podem veure el vídeo, no? Sí, així que davant de l'expectació, el noi es llança sobre la taula com un peix, sense mans, com el pingüí, que dèiem l'altre dia, amb els braços al costat del cos de contra la barra. Per què ho fa això? I trenca gots. Bueno, ell diu que farà això, innova. Perdona, té so aquest vídeo? Sí, deu tenir so. Perquè es deu sonar un patac, nano. No, bueno. Estan ballant una mica, hi ha música. No, però aquest no és, Mare de Déu. Aquest no és, eh? Ah, aquest no és? Aquest és una rèplica. Exacte, és aquest. Ah, és aquest. Bé, tenim un altre. Això és un sí, que limitava, digues. Exacte, és el que limitava. Gràcies a preocupar d'això, actualment hi ha diversos memes i imitacions. Ha creat tendència. Anem a veure aquest, que és l'original. És més fort. Observeu bé, vale? No ho faré mai més a la vostra puta vida. Malvatres. Gent a terra, persones a terra trencant gots amb el cap. Bueno, fa una estrossa general. És un noi que... És que no entenc el motiu de... Però ell, ell mateix... Perdona, jo no havia vist mai aquest vídeo. No. Què és aquesta salvatjada? Es veu que es va fer molt viral i llavors ell fa això i ajuda la gent que ha caigut de terra perquè és bona persona. Ell només feia això perquè... No sé per què feia això. Bueno, sí que més o menys m'ho puc imaginar. Bueno, sí. Però sembla que va bastant serè, aquest noi. Home, vols dir. Bueno, no sé. Després els ajuda. Però la gent que no ha pogut veure, diguéssim, el noi salta sobre la taula... Sí, amb les mans al costat del cos. Com si allò que has dit abans de la piscina... El pingüí. I si em permets, Peyu, està plena d'ampolles i gots a la sí, taula. Sí. Salta sobre el vidre. Hi ha gent que ha caigut de la onada expansiva, diguem-ne. Sí. Hi ha gent que és a terra. Sí. Mira el salt. Tornem a veure. Vinga, va. Pam. I la gent a terra. Sí, una patacada forta. Sí. I llavors a baix hi ha memes en aquesta mateixa pàgina. Hi ha memes, hi ha gent que imita, no sé si ja veureu el senyor que està amb els braços així, que el posen a l'espai, el posen a diferents llocs. Bé. Déu-n'hi-do aquest nano de Gandesa. Bé, anem a arreglar alguna cosa entre la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de salses de conserves, Ferrer! Bravo! Chimichurri! Tranquils. Sí. I ara... Chimichurri per tothom, però... Per molt que crideu, això només és perquè encerti la cançó de la Neus. Oh. Jo la sé. Qui la sap? Atenció. Jo... A veure. Quina és? Joan? Això serà des de que vivo cantando, vivo soñando de la Salomé. Sí. Hòstia, però ets bo, eh? Sí. Va parir Joan Francesc. Ho sabia tot. Vivo soñando. Sí. Que és la que va guanyar Eurovisió després de la Maquiel. Ja. Prou, no pot ser. En Joan Francesc, no jugueu contra ell, el trivial. No.
No jugo, no m'agrada jugar al joc. No, home, clar que no t'agrada, bé, ja... Abans he dit que havia de ser alcalde de Gandesa, aquest senyor el que ha de ser és president de la Generalitat de Catalunya. Sap de tot, home. Un aplaudiment. President! President! No se'n pot estar, eh? Això és el búnquer. Bona nit, sóc el Raül de Parets del Vallès i tinc dues preguntes sobre ensenyament. La primera, què hem de fer el dia abans d'un examen? Estudiar tot el que no hem estudiat durant 3 setmanes, deixar d'estudiar aquell dia, repassar, què hem de fer? I segon, què hem de fer amb tota aquesta gent que diu que no aprovarà un examen, que suspendrà, que treurà molt mala nota i després treuen un 9,98? Matar. Què hem de fer? A veure si entre els tres ho podem solucionar. Gràcies. La segona és matar. Matar. Aquests matar-se. No us queia bé aquesta gent, eh? Home, anirà, home, m'ha anat fatal. I anaves allà a la pissarra de la llista aquella, 9,8. El que passa és que ho deia, hi ha gent que sempre deia un 9,8, per tant ja estaves avisat. Sí, no. El que era xungo és quan ho feia el quillo de la classe. Medio fatal, un 10. Hòstia. Ostres, però això passa? Això ha passat? Sí, no ha passat mai. Ah, ah, no ha passat mai, estava deixant volar la imaginació. Però sempre passava el nen o nena repel·lent. Sí, sí, sí. Que sí. Ja el veus. Jo ja practicava aquesta... intentava anar contra aquesta falsa humilitat sempre i quan m'anava molt bé ho sabia identificar i ho reconeixia. Però és que hi ha gent que hòstia, no ho identifica. Jo crec que trauré un 9 o un 10 perquè m'ha anat bé, eh? Hòstia, nano. M'ha anat bé. I després era 7. A vegades era un 7, però no passa res. Va. Jo, bé. El que passa molt en les autoavaluacions és que els alumnes tendeixen a tirar l'alça, eh? Què vols dir? Bueno, que es posen excel·lent persones que no han ni llegit l'enunciat, eh? Què dius? Què ho feu, això? De sí. Posa't tu la nota. El segon trimestre, moltes escoles han optat per fer autoavaluació. Sí. I llavors... Les... Sí. Li dius amb el nen, Josep Maria, tu què sí, creus no que tens de... Però, sí, Josep Maria. Què tens de català, tu? Sí, no, de català no, dius sé llegir i comprendre textos. I després pots triar excel·lent, notable, el que seria suficient i el no assolit. Uh-huh. Seria assolit satisfactori... I, tal. I el bé? No, el bé no hi és. Com que no hi és? No assolit, assoliment satisfactori, assoliment notable i assoliment excel·lent. Que moltes coses, Neus, un moment. El més baix què és? No assolit. No assolit. Que això... es volia canviar per en procés d'assoliment. Bueno, això era el suspès, això és suspès. Això és el suspès. Vale. Després? Sí. Després ve assoliment satisfactori. Això és el suficient. El sufi, bàsicament. Sufi. Sí. Llavors, assoliment notable. No aquest hi ha el és el bé. No hi és el bé. Que no hi és el bé, ah, diuen. No hi és, vale. No hi és. Ja se l'han saltat, perquè però... era una merda el bé. Has de posar suficient alt... Però un bé, o... hòstia, hi havia molta gent que havia viscut molts anys del bé. Sí, però això s'ha acabat, era un suficient. Hòstia, perquè anaves al teu pare i no, no veus que està bé, que ho posa aquí. Posa bé. Sí. Amb això havíem enganyat força. Collons, home. Bueno, però ara hem de fer servir fletxes, que no sé, un notable baix... Es posen fletxes? O un notable baix o un sufi amunt, que és un bé. És un bé, és un bé. I llavors el nen de cada cosa es posa ell la nota que creu que té. Exacte. I això d'això que en feu, d'això? Bueno, això després es posa les notes com a cosa que... Sí, sí, uita, això són les seves notes. El nen es pensa que té això, ara, sí. Que sàpiga que té això. Exacte, altre. Després sí que hi ha un paperet que diu, bueno, bueno... El seu nen és un flipat. Sempre ve posar-ho per veure com ells mateixos se senten davant de la signatura. Està bé. Vaja. El dia abans d'un examen era la pregunta, jo si s'ha d'estudiar. Jo sí, que ho feia. Tu estudiaves. Jo estudiava molt fort, eh? Sí. Al final. I feia allò de l'altre... Taquem, i penso, el que tinc ho penso ara mateix, ho posaré en el paper. Jo feia una cosa que encara aplico dia d'avui, que és estudiava fins que estava cansat, 7 de la tarda, em cansava, per exemple, sí. Sopava, anava a dormir i ja em llevaré demà a les 4 del matí. I et llevaves al matí? I em llevava a les 4 del matí i estudiava fins a l'hora d'anar a col·le. Mare de Déu, sí. Mare de Déu. Tu, ens tornava tu no, això, eh, Jair? Jo no. Jo, abans de la selectivitat, teníem una setmana allà per estudiar. Sí, absolutament res, vaig anar al futbolín. Bueno, noi, clar. I em mirava perquè em feia pal jugant. I així se't va anar, mira. En canvi, jo, oita. Perfecte. En Carles de Barcelona té una pregunta. Bueno, crear una mica de debat. Ostres! És una pregunta sobretot per la Neu, jo crec. Val. Però quantes cullerades necessiten per fer un bon Colacao? 2.5. Hòstia, això és molt. S'ha acabat rapidíssim el debat, no? No hi ha debat, eh? Són 2.5. Tu què creus? 4.
4. Però això és un cacaolat. Sí, bueno, però mira quins braços carta aquest tio. Ah, no, sí, sí. Sí, però això no és pas del cacaolat. Espero que no. Dues i mitja, però són plenes, les dues. I poder fa 4, poder. Sí. Sí, perquè una cullerada, què entenem per una cullerada? Clar, és que aquí hi ha problemes, ha dit, eh? Ho ha dit superes, pot ser? Superes no, eh? Home, ah, no, no de postres, ser, eh, estem parlant. Ha de ser la cullera que després remenes. Sí, no? La de clar, postres. Sí, no siguem sí. Iconoclastes. I té el relleu d'alguna muntanya concreta? No, depèn. A vegades fas una mica així perquè baixi. I això va... ho fa la meva filla, sí. Ah, sí? I els, la meva filla... I els caps del càrtel de Cali. Una cullereta sí. Que l'omple i llavors la pica una mica dins el pot, sí, perquè jo li dic, t'estàs passant. Ei, ei, ei. I llavors es tira, que fa allò que ja vaig explicar que... Tira i recull. Ah, sí, és veritat. Ho tira sobre la llet i immediatament ho torna a agafar i sucar de sec a la boca. I menja que la cau sec. Ja, estàs ja, ja. I llavors la resta de la llet... És blanca. Bueno, no, queda allà i ni se la veu, eh? Ah, d'acord. Que jo sempre penso... Vols dir que, no, que vol és això. No podem fer el mateix directe del pot i ens estalviem clar, clar. Una mica de llet cada dia. S'ha dit molt alegrement, es diuen marques aquí a l'Oloco. Sí, perdó. No, ha començat en Carles. Ha sigut ell, de fet, ha sigut ell. Ningú li dirà res, perquè amb aquests braços... Ha dit Colacao. Tenu, cacau en pols, eh? Nesquik, jo... és que sí. No és el mateix, eh? No, no és el mateix. Nesquik no em poso més, jo, perquè no té tant de cacau, en principi. Això sí que ho he vist al bar, que no és hi ha un bar que li donen Nesquik a la nena i allò costa més de que quedi marró en la llet. Sí. Sí, però es fa més fàcil, eh? Sí, ah, això sí. No has de però això no agrada, a la meva filla no li agrada això. Li vol el grumoll, ella vol que quedi allà, clar, clar, vol menjar, si vol menjar... Que no veus colacao? No m'agrada la xocolata. Ai, és veritat, tens raó que el meu aniversari el vestís era de llimona perquè no li agrada la xocolata, no en feio. En el teu aniversari, eh? Bueno, sí, sí. Qui el va pagar el pastís, tu o jo? No. Pues... Jo? Hosti, noi. 2018. Prades. Baix Camp. Neix la cervesa Complot, l'IPA mediterrània d'Adam. Tot comença a Prades, que gràcies al seu microclima i a l'esforç de la seva gent, ens obsequia amb l'ingredient més important de la Complot, el llúpol de Prades. Complot, una IPA intensa amb notes de fruites tropicals i cítrics. Ei, bona nit, bunqueros i bunqueres. Sóc en Jep de Vic. Tu, tinc una pregunta. Aviam, aquesta gent que carrega tant els cipis però fins a fer un soroll estrepitós, rotllo... Saps que fa coses així. I després els escup, però és que a part quan escupen una merdeta de saliva, què? Què hem de fer d'aquestes persones? Els pengem tots? Els deixem assecats perquè així no puguin tirar més escupits? No ho sé, ja em dieu vosaltres. Jo ho trobo realment una cosa molt escarosa. Vinga, adéu, bona nit i... Nya putaspa! Putaspa. Sipis, eh? Sabeu què són, els sipis? És que ho ha descrit molt bé, eh? Sí, massa i tot, poder. Una bona escopinada. Una bona escopinada. Sí que... Una bona escopinada, si es tira bé, ha de fer un soroll com... És sec, és un soroll... Sí, perquè hi ha gent que no sap escopir. Els de futbol, a futbol s'escup molt, sí, eh? Sí, en saben. Però què passa? Saben, però són professionals. Són professionals. No, d'escopir, sí, però em refereixo que la gent de bàsquet també està suant i està corrent. Sí, però llavors rellisques. Sí, home, ja ho sé, però veus com et pots aguantar, doncs que se l'aguantin ells també, que he d'escopir. No es fas els mateixos metres, amb el futbol que amb el bàsquet. Bueno, escolta... Una mica més gran el camp de futbol. Jo el que veig és que només escupen ells, els del tenis, les noies de patinatge, o no... Vull dir, no fan... T'imagines, les noies de patinatge? És que no sé. De patinatge artístic de cop. A veure, és que... Més inquietant seria una partida d'escacs. També. Ah, és que cal, per favor, és que això... Ostres, sol al tauler, Ostres. Tirant els peons, Quin desastre. Hi ha gent que en sap molt d'escopir. Jo tenia casualment un company que sabia escopir molt bé, en Jep. També es deia Jep, com aquest oient, crec que ha dit que es deia. Sí. I era un professional escopint, Sabia molt. Molt lluny, tirava lluny. Tècnica, es tirava lluny, sabia aguantar-lo la llengua. Sí. Molt desagradable, tot plegat, però en sabia molt. A mi em fa molt de fàstic la gent que escup. Ai... Molt. Però no escopiu mai? Mai? Jo fa poc vaig escopir. Què dius ara? Perquè m'havia entrat una... Saps aquestes coses blanques que suren per l'ambient? Polen, resta d'arbre, sí. Cosa. I clar, llavors gaire ben moro i vaig dir, deixa'm escopir. Escup. Saps quan em vaig estar a punt de morir jo? Quan? Anant a córrer em va passar una cosa així semblant. Sí. Tenia molta tos i just quan anava a tossir vaig veure una noia que volia fer una foto d'un ocell i vaig pensar, no tossis ara, que l'ocell li marxarà i no podrà fer la foto. Hòstia. I vaig acabar... Molt considerat fatal, per part teva. Ja ho sé, però clar, acabes fatal, fent aquestes coses. Vas I veu, penseu més... una mica més en vosaltres mateixos. I mengen una foto de merda, un ocell. Bueno, escolta'm, poder fa molt que busca aquest ocell i l'ha trobat. Va. És igual, el fet és que cada matí jo m'aixeco amb un senyor que es tossega i treu
els pulmons per la gola. Un veí, entenc. Un veí. Ah, ah, és que has dit em desperto amb un senyor. Sí, sí. Dic, hòstia, doncs parlo amb ell. Em desperto un senyor a una altra banda de... Sí, de... Ha, sí que ho fa gent, això. Oh, sí. Però molt. Sí, sí, sí. Ostres, se sent una cosa impressionant, eh? Sí. Molt gros, eh? A mi em passava Cerdanyola del Vallès. Quan vaig viure a Cerdanyola del Vallès, a part d'un nen que no estava bé que li van donar una flauta, que dius... Perquè no estava bé, li van donar una flauta? O sigui, hem de conèixer les limitacions de cadascú. No sabrà tocar mai la flauta. Doncs que no donem pel cul a tot el veïnat. Ja t'entenc. I llavors, un senyor que feia això mateix. Però és que n'hi ha molts, n'hi ha molts. No, però això... No, però la tos de... Dius, truca als Mossos. Sí, no, és molt gros, eh? Jo el que no puc evitar és la xivuiro. La xivuiro de... I sempre són dos. La meva xicota s'enfada i ho fas molt fort. Això no té mesura. Quan surt, surt. Que és el... No, però és millor deixar-ho anar, eh? Sí. Això s'ha de... Això no, puc, no us aguanteu, no, que podeu tenir un ictus, eh? Jo no puc retenir-ho, això. Ni, ah, no? Ni regular la força. No pots fer el... No. I parar-lo? No, és molt dolent, però... Ja, no. No saps fer-ho? Crec que em saltarien els ulls. No. Bé, sí, que et saltarien els ulls. De veritat? Sí. De veritat. Bueno. En Guifré, de Calldetenes, té una pregunta. Guifré. Hola, bones. Mira, a mi la pregunta és per la Neus. Neus. A mi sóc un fan del metal, i avui tenim uns quants metaleros aquí, i m'agrada molt la secció aquesta del piano, i m'agradaria que poséssiu algunes cançons més de metal, que n'hi ha de conegudes, i que duri una mica més la secció aquesta, que de seguida et tallen. Bueno, a vegades va bé que tallin. Sí, si vols t'expliquem per què ens posem a aplaudir. És bàsicament perquè arriba un punt que la Neus ja no... Sí, a vegades no, ja n'hi ha que ja t'obria més. Però n'hi ha que, bueno, a la que tenen molt sostinguts, doncs, bueno, després ja fan mica més de mandra. M'agrada que m'ho diguis això, perquè a vegades tinc problemes per tirar les cançons. Sí. El problema és que hi ha gent que a vegades no les sap, algunes són molt... La setmana que ve, metal. Fem metal la setmana que ve. Bueno, tu dius molt ràpid. No? N'hi han de conegudes, de metaleres. Sí. Ho miraré. Vale. De totes maneres, hi ha gent que em demana coses que no es poden fer amb el piano, també, saps? Com perquè ara que... Alguns que són amb guitarres molt, molt heavies, no? Llavors no es pot, amb el piano no queda desengelat i no... O cançons de Queen, que clar, com que ell toca i canta, no puc fer el que fa amb el piano i la posar la veu perquè vale. No tinc tres mans. Vale. És una pena. Si mai necessitessis ajuda... Què? Tu l'has ajudat a tocar. Jo li el vaig ajudar. Els dos m'heu ajudat. És veritat, hem fet el que hem pogut. Que estem aquí pel que no siguis, Neus, si cal ajuda... Moltes gràcies. Tot ho farem, home. El búnquer. Ara són els francesos els que travessen la frontera per poder escoltar ràdio sense censura. Ah, per cert, per si us interessa, vaig estar fent uns càlculs de quan valia... Bueno, quan gastaves tu en penyals, quan tenies un nen, des de que neix fins al, bueno, fins als 2 anys, 3 anys, quan se'l treguis. 18.000 euros. No. Pot anar. No, aviam, no pot ser, no. No, és perquè, molt, no, home, no. Ara em farà enfadar amb mi mateix. Què vols dir, home, que, no, què vols dir que no pot ser boig? No pot ser, 18.000 euros. Són moltíssims, eh? No, tio, però tu no trobes però que era una bestiesa, això? Hòstia, sí, però... Són molt cars els bolquers. Bueno, com els compreses i els tampons. Però 18.000 euros, no. Sí, però... Estan al mateix pac, eh? Aquesta senyora, quines ganes tenia d'espatllar-nos el dia ara, aquesta senyora. Però ara diré una cosa, sense voler desmereixer la comparativa, bolquer fan falta 3 o 4 al dia, eh? I què penses que els tampons... Depèn de l'edat, depèn de l'edat. Sí, però durant tot el mes. Ah, no, tot el mes no. Però si dura 10 dies ja déu-n'hi-do, eh? No, però és veritat, no, evidentment, eh? Evidentment que els bolquers n'hi ha d'haver més, però... Mira, amb un paquet. Aquesta senyora, 50 euros. Jo ja li dono la raó, 50 euros. Quants n'hi ha en un paquet? Jo no hi entenc, 276. No pot ser 18.000 euros de cap manera, senyora. No? A veure... No. Aquesta dona ens vol algú, ens vol mal, i ha vingut aquí... Home, primer que ha començat la pregunta dient ah, per cert. Ah, per cert, sí. 276 penyals, posem. Si són 50 euros aquí, veig que val el... Però quina classe de paquet té 276 bolquers? Collons, un dels grossos. Però 276, que acabis de rodó, no? Talla 1, i els preus van més o menys per lo mateix. Una mitjana de 50 euros, posa. 276 penyals, bueno, bolquers, perdó. Si hem dit 3-4, posa 3-4 al dia. Més.
6 per 365, també podeu allargar una mica, si van un rato cagats, i 365, la calculadora, espera't. Sí? Calculadora... Hòstia, és que ho he de fer tot jo, aquest programa. Home, escolta, ara... si tens tu la màquina aquesta... No, no, sí, 365 dies l'any. Sí. Sí. Per 6 bolquers al dia. Sí. Sí. Estem parlant de 2.190. Val. 2.190. Un any. Sí. Que em porti... fins als 3 anys. D'acord. Per 3 anys, que ja és allargar una mica, 6.570. Dividit de paquets de 276... Sí. Vinga. Ah, esteu flipant amb les meves matemàtiques ara, eh? Són 24 paquets. 24 per 50 euros. Home, això no arriba ni a 18.000 euros ni boja. 18. Són 1.200 euros. Que torni a calcular-ho, la noia, perquè o algú l'ha estafat molt fort o té un nen que caga molt. Ostres, no sé, No sé jo, No ho veus clar, tu, Jair, jo encara, jo veig que és molt pocs diners, això. Ja, 200 euros. Ja, jo penso que són pocs, Mateu, que és que... No em surten els càlculs d'aquest paquet que has mirat per Amazon, però bueno... Jo he trobat un paquet aquí de 276 bolquers... De quina marca és aquesta merda? Però 276 no són molts? És que això és molt, però què és aquesta bestia? Bueno, collons, i te regalen 48 toallites, diu. Però ha de venir un trailer a portar-t'ho, això. Jo no ho sé, jo quan comprava bolquers eren més cars, però bueno... Més cars i menys, igual, i menys no bolquers, no? I menys, home, evidentment! Bueno, jo quan passo per un supermercat no veig un rellam de bolquers allà. Què et va dir, Justo Molinero un dia? Se té que saber trobar. Hòstia, per comprar paquets per Amazon, eh? No ho sé, no ho sé, no ho acabo de veure clar. Però bueno... Jo crec que entre potser una mica més de 1.200, però 18.000 ho trobo una bestiesa. Sí. Vinga, va, en Roc de Querol té una pregunta. Doncs mira, jo volia preguntar si en tots els programes tu escoltes des de darrere, des de la ràdio, sí, i sembla que s'ho estiguin passant molt bé, però efectiva, potser no s'estan passant tan bé. Tu veus que és un programa qualsevol i hi ha molta d'esforç darrere i potser no s'estan passant tan bé com sembla. Parles només del nostre programa o de la resta de programes? Una mica de tots. De tots. Val. Bona pregunta. Bona pregunta. Perquè, per exemple, jo en general sí, no m'ho passo mai tan bé com sembla. En cap àmbit de la vida. Però això és una tendència general al món, eh? No ens enganyem. Sí, jo no, Tu t'ho passes més bé del que sembla? Perquè jo... sempre seria molt, Neus. No, jo m'ho passo igual de bé que el que estic del dient. Del que sembla, vale, vale, vale. Jo, es mengen espaguetis, jo sóc feliç menjant espaguetis. Ah, no, jo també, hòstia, però estàvem parlant de ràdio. No, no, de tota la vida. Ell ha dit, en Jair ha dit, en general, de tots els àmbits de la vida. Sí. La Neus és proporció 1-1. Sí, jo sóc 1-1. Jo sempre sóc 1 i la realitat... 0,70. Ostres. Ja estic bé, no estic pas malament. Ja. Ah, sí? Jo al revés, jo poder sembla que no m'ho estic passant també i realment m'ho estic passant molt bé. Sí, sí, sí. Sí. Veig que tenim de tot. Sí, tenim de tot, ja us ho vaig dir. Entre els tres ja en fem un de sencer. Sí. Bé, bé, bé. Sí, sí. O sigui, aquells ratos que estàs allà, que d'allò poder ho estàs disfrutant, allò. Ho estic gaudint com un loco. Perquè a vegades has de... Que pots tenir allò ben capficat. Sí, sí, a vegades el miro i penso, ai, pobre nano. I no, no, i estàs... No, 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 això m'ho passa molt bé. I penses, ai, pobre nano, eh? Sí, sí. Ostres, m'agradaria que aquest moment que diguis, mira, en Jair, ara és el moment que diria pobre nano. Això em passa, per exemple, reunions, que hi ha gent que s'està barallant i tal, que veieu que jo tinc cara de circumstància, ho estic gaudint per dins, però bueno, estic xalant com un loco. Aquí també ens hi trobarem, jo també. Sí, sí, també. No, però en altres àmbits també, eh? Bé, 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 bé. No, jo he patit discussions de veïns a casa meva i jo he patit, eh? Violent, eh? Sí, sí, d'aixecar-se, una persona aixecada... Ei, què passa? I l'altre també... Sí, però tu passa que tens un problema d'empatia gros. Ja, sí, això és veritat. Què vols dir? Que em poso massa la pell de l'altre. Home, ja ho he vist amb allò de l'ocell, sí. Bueno, també m'ha passat anant a córrer, em passen diverses coses. Vaig veure un dia una persona amb crosses... I jo anava corrent i vaig fer cara de patiment, volent dir, tampoc és tan guai, tenir dues cames. Tranquil·la. Perquè vaig pensar que no, no pateixi. Que no pateixi, que no pateixi. I això em passa molt sovint. I quan un dia va comentar si cap gros o petit, i pensava, home, gros no, que tapes els de darrere. Sempre em passa això, que penso massa amb els altres i... Sí, mirant la cara d'en Roc, intentant escoltar la resposta que li estem donant, Roc, pobre noi. Que té 10 anys, avui... Jo crec que ens ho passem casa... molt bé, Roc. Aquí ens ho passem molt... Bueno, jo parlo per aquí ens ho passem, ens ho passem molt bé. Molt bé. Ah, sí, molt bé. Ho passem molt bé. Ah, sí, sí. Sí, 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 molt en altres bé. Llocs no ens vosaltres ho hem passat tan bé. Vosaltres heu anat a més llocs. Sí. I què?
Doncs depèn del projecte. Hi ha vegades que fas coses que no són... Jo, el Búnker, per exemple, que són projectes molt personals, o Brico Heroes, ens ho hem passat molt bé. A vegades fas coses que, bueno, tots hem de menjar, diguéssim. Jo he anat a treballar a lloc rock que anava en cotxe cap a la feina i pensava, tant de bo, s'obri el terra ara mateix i se me'n passi i me'n vagi al nucli terrestre de magma i em desfaci. Però gent que està al teu voltant no ho sabien. I els oients o la gent que l'estava mirant deien, hòstia, que bé s'ho està passant en Jair. Clar. I estava desfet per dintre, pobret. Sí. Vale. I llavors jo el vaig anar a buscar. Aleshores sí, m'ha recollit... Em va recollir les meves restes i em va sortir una altra persona. El búnquer. El nou espai de l'extrema dreta a Catalunya Ràdio. Hola, bonics. El meu marit té una pregunta que li ronda molt pel cap. Una sirena seria carn o peix? Carai, és tan grossa que ni s'ha atrevit ella a fer-la, eh? Ha sigut ella. El meu marit, eh? La sirena és carn o peix, eh? Què hi ha dins la cua? Què hi ha? Que hi ha? Peix. És peix, allò. Sí. Home, que hi ha dins la cua que pensa que és un xandall, o què? No hi ha les cames, no s'ho pot treure. No estan amagades no allà dins, allà clar. La sirena, vam quedar, ja vam parlar-ne aquí, que el maco de la sirena és que la mitja part sigui així, no? Vull dir que... Què vols dir? Que no tingui la part superior sigui peix i la de baix cames. Sí, això és estrany. No, era molt raro, sí. Hòstia. Un peix amb cames humanes és molt lleig. És molt estrany, sí. Pot caminar pel terra, però sí, bueno. Sí, però poques coses més pot fer. Tampoc pot caminar pel terra perquè s'afogaria. S'afogaria i fer la pel·li de Disney era molt rara, no? Home, quan surt, quan surt a veure el príncep... Sí, el príncep ja no li feia tanta gràcia, eh? Jo crec que si talles per la cua hi deu haver peix allà dintre i per dalt hi ha pots carn. Pots fer sushi, però què es vol menjar una sirena? No es mengeu sirenes, home. No sé, jo crec que és les dues coses, no? Carn i peix. Carn i peix. Quan et diuen ni carn ni peix, és una sirena. No. Exacte. Ui, aquesta senyora no és ni carn ni peix. Jo vaig estar molt temps que era ni carn ni peix. El meu pare sempre m'ho deia. Sí? Sí, quan era adolescent, dic, però ara què? No, ni carn ni peix. Ja fa rato que no parlem d'alimentació, oi? Sí, no, fa rato. Val. Per què ho dius? Ah, d'acord. Ah, no. No parlem d'alimentació, no. Però ell em deia això, que no era ni carn ni peix, i recordo uns anys d'adolescència de demanar-li, bueno, ja puc ser dona, ja? Soc ja una noia, en comptes de nena... Ah, vale, d'això parlava, mare. Jo demanava, sí. Vale. M'he perdut dos cops en la conversa. És que crec que m'ho explicava molt malament, també sí, ho vaig dir, bueno, eh? Sí, bueno, no ho sé. Perquè anava com per fet moltes coses que no sabia de intentant situar-me, però no acabava de trobar... No, era de... Ah, no, era de... Tu què et pensaves? Jo ara parlava... Orientació sexual? Sí, ara havia anat aquí, sí. No, jo no sol preguntar al meu pare quina és la meva... M'ha semblat una relació molt estreta amb el pare, però... Dic, no, aviam... Preguntar-li, qui m'agrada a mi? Dic, són... No, això, ni carn ni peix es fa servir per moltes coses que no ets ni una cosa ni l'altra. Sí. Llavors no ets ni nena ni dona. I recordo molts anys de dir, bueno, ja vull ser alguna cosa, o peix o carn. Uh-huh. I va estar molt de temps dient que no era ni carn ni peix. Bueno, hi ha gent que tota la vida no són ni carn ni peix. Tu creus? Polítics, per exemple. Ah, sí. Home, i tant. Sirena, sobretot el missatge que us heu de quedar, no us els mengeu. Ja està, no us mengeu les sirenes. Hola, bona nit, Neus i... Bueno, Neus. L'altre dia jo pensava, ostres, potser sense passar per ara un detall. En Peyu va dir que feia doblador de documentals de reproducció humana i, ostres, m'ha deixat una mica traumatitzat perquè... Quantes vegades he pogut estar jo traient brillo al sable amb la veu del Peyu de fons? Això em pot haver causat un trauma. Bueno, felicitats pel programa. Volia dir de pel·lícules porno, ell. Entenc. Bueno, sí, però... Ah, sí. Tu vas fer això? Molt poc. I te passaves bé allà? No. I es notava? Això, Roc, allà sí que ho haguessis notat. Sí. Clar, per això t'ho dic. Jo m'ho havia passat molt bé fent ambients d'altres pel·lícules, de pel·lícules normals, que sempre fa molta gràcia perquè t'ajunten 7 o 8 actors i et poses a fer ambients. Recordo una pel·lícula que era Terratrèmol, del Clint Eastwood, que em vaig marejar una mica i feia ambients. En català jo sono de fons i vas sentint, som gent anar fent... Ah, vigila, per aquí, correu, de pressa, vinga, ah, ràpid.
és aquesta merda, tota l'estona. Es bufeguen molt els dobladors. Molt, molt, molt. És més divertit fer un protagonista, que també Bojos pel surf. Hi ha el pingüí protagonista, sóc jo en català. Ets un pingüí? Sóc un pingüí, tota la pel·lícula. Molt divertit. I a Shrek III sóc el príncep, príncep Artús. El príncep Artús? Sí, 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 de Shrek III. No, ets un príncep. Ah, és el príncep aquell que té que és ros? Ros, aquell ros, en català, sóc jo. Ah! Sí. Bé, ho hem de deixar aquí, tornem... Ai, no, encara no, que falta una notícia d'última hora. Perdó, perdó. La gent aquí està esperant que llegeixin això. Home. No, i m'ho estava passant tan bé que dic que acabem. Atenció, acabem de saber que les empreses d'Uber i Cabify abandonaran la ciutat de Barcelona. Fa poc el govern de Catalunya ha aprovat la regulació que limita l'operativa dels vehicles amb conductor. Així doncs, les dues empreses han decidit no transportar més clients. Aquesta regulació introdueix diverses limitacions, però la més polèmica és que han de transcorre un període mínim de 15 minuts entre la contractació i la prestació activa del servei. Les empreses es lamenten que el govern hagi cedit a la pressió i exigències del sector del taxi. Diuen que no poden operar amb aquestes restriccions, que els seus serveis es caracteritzen per la immediatesa, que seria impossible respectar aquest període de 15 minuts. Noi, jo aquí no vull doncs anar, no veureu mai més ni Ubers ni Cabifys a Barcelona, que ho sapigueu. I tornem, com sempre, ara sí, a les 10 de la nit, al Búnquer, a Catalunya Ràdio. Adéu-siau. Adéu-siau.